Perquè Déu iguala dins descriuen 10 racons de la ciutat a l'invident David Penedès, que ha recollit aquesta experiència en un podcast que es diu Com ho veus, a través de Ràdio Igualada. Us expliquem tot plegat a través d'aquest reportatge. Com neix aquesta idea, aquesta iniciativa de fer el Com ho veus, aquest podcast conjuntament amb Ràdio Igualada? Doncs mira, nosaltres un dia a la ràdio estàvem parlant de que, clar, jo he anat a molts llocs d'Igualada, perquè sóc igualadina tota la vida, i clar, però a molts llocs no sé com són, no? No sabia com era. I vam dir, doncs, ostres, això ho hem d'arreglar, no? I primer, amb una primera idea, vam trucar a gent per telèfon per preguntar-li com eren els diferents llocs de la ciutat. I en una d'aquestes trucades ens vam trobar la Maria del Carme i li vam preguntar com era l'església de Santa Maria, la basílica. I vam dir, doncs, quedem un dia i així m'ho expliques. I sí, sí, i aquí va néixer la primera visita. I a partir d'aquí vam buscar a tots els voluntaris que ens van explicar, doncs, tots els altres llocs. I de tots aquests llocs que has redescobert, perquè esclar, tu ja els coneixies, però de sobte te'ls expliquen amb tota mena de detalls i suposo que els redescobreixes d'una altra manera, quin és el que més t'ha impactat? Doncs mira, el que més m'ha impactat és la vida. I clar, però a molts llocs no sé com són, no? No sabia com era. I vam dir, doncs, ostres, això ho hem d'arreglar, no? I primer, amb una primera idea, vam trucar a gent per telèfon per preguntar-li com eren els diferents llocs de la ciutat. I en una d'aquestes trucades ens vam trobar la Maria del Carme i li vam preguntar com era l'església de Santa Maria, la basílica. I vam dir, doncs, quedem un dia i així m'ho expliques. I sí, sí, i aquí va néixer la primera visita. I a partir d'aquí vam buscar a tots els voluntaris que ens van explicar, doncs, tots els altres llocs. I de tots aquests llocs que has redescobert, perquè esclar, tu ja els coneixies, però de sobte te'ls expliquen amb tota mena de detalls i suposo que els redescobreixes d'una altra manera, quin és el que més t'ha impactat? Doncs mira, el que més m'ha impactat és la comissaria dels Mossos d'Esquadra. Va ser una visita molt interessant poder tocar totes les eines que fan servir la policia per realitzar el seu treball. També em va impactar molt tocar un cotxe de policia i sobretot el fet de poder entrar amb una garjola va ser una cosa que em va impactar moltíssim perquè la sensació que tens allà dins és molt fosca, no? Una energia molt fosca. Ara escoltant-te pensava, tot el que tu no veus a través dels ulls, ho sents per la resta dels sentits, que potser encara s'aguditzen més. Llavors, tu has tingut moltes sensacions, com deies, trepitjant aquests espais. Ens pots parlar d'altres sensacions, d'altres llocs? Doncs bé, quan vaig anar als Moixiganguers, amb la Mireia Prat, també em va fer una visita molt completa i em va ensenyar, doncs, com són totes les eines que fan servir els moixiganguers, el casc de la canalla, la faixa, la camisa morada. També em va ensenyar un castell de roba, perquè clar, jo havia anat a Moixiganguers amb alguns assajos i el típic que sents, ara puja l'enxanet, els dosos, l'acotxador, però clar, no saps com és. I poder tocar la figura d'un castell, doncs, com uns estan a sobre els altres i tenir la imatge, això està molt bé. Quines han estat, doncs, totes les maneres de contactar amb l'espai? Clar, la més important és el tacte, perquè és la que més m'ajuda a tenir una sensació de com són les coses, no? Quan penses en aquests llocs, et venen imatges des de records relacionats, això, amb sorolls, amb olors, amb experiències potser emocionals. Quin seria el teu lloc preferit després d'aquesta aventura ara? Jo em quedaria potser amb la plaça de Cal Font, perquè és una plaça que hi he anat tota la vida, és la meva plaça preferida d'Igualada. Com ha estat aquesta relació des de Ràdio Igualada amb el David? Doncs molt especial. Hem après tots, tant ell com nosaltres també. I ens n'hem adonat bàsicament que amb molts pocs recursos, si administracions, entitats culturals, entitats esportives hi posen un palet de la seva part, podem aconseguir que una persona invident pugui gaudir plenament de la seva ciutat. Joan, tu vas ser el voluntari que va explicar al David just a aquesta sala, a la sala de la festa, però l'experiència va anar més enllà d'aquest espai, no? Sí, nosaltres aquell dia justament estàvem carregant la imatgeria per anar a Festa Major de Tous. I li vaig dir, et convido a venir a Festa Major de Tous i així podràs provar un cap gros. Va ser una experiència inolvidable, realment. Home,
poder compartir aquestes estones amb el David i fer-lo partícip de l'entitat va ser... No hi ha paraules, vull dir, molt divertit.